Hola, em dic Núria Ripollès i Déu, soc autònoma, estic al capdavant de la meva botiga de roba en un poble petit, és un comerç de proximitat i la meva situació és que m'he quedat com el meu aparador, en pilotes. Per què m'he quedat en pilotes? Bé, la meva realitat és molt simple. No estic ingressant diners, evidentment he de tindre la botiga tancada, la salut és el primer, la meva i la dels meus clients i clientes i de la meva família. No estic ingressant res, però sí he de pagar impostos, he de pagar trimestre, he de pagar autònoms, he de pagar lloguer, he de pagar llum, i tot això multiplicat per 2, perquè també vic en una casa, no vic a la botiga. També pago el lloguer de casa, la llum, el menjar, totes aquestes coses. Els meus fills estan a càrrec nostre, meva i del meu home, que també està a casa perquè tampoc pot anar a treballar. Llavors, el tema és aquest, la incertesa. La incertesa sembla que haurem de seguir pagant impostos, que sembla que és per l'únic que treballem els autònoms. O sigui, que clar que té l'Estat que els autònoms només treballem per pagar impostos, però també aspirem a un sou. La meva realitat és que, bé, m'estan dient que poder m'aplacen aquests deutes, però és una trampa. I la realitat és, molt bé, aquests deutes els podré pagar com a vostès els hi semblin, però què els hi dono avui de halal a la meva família? Texans i camises?